Temperatures més altes i menys pluja. Ja fa 36 mesos que arrosseguem una sequera que s'ha intensificat encara més aquest últim any. El 2022 va ser el més càlid que s'ha registrat a Vic des que es tenen els primers registres, el 1950, amb una mitjana anual de 15 graus, i el 2023 s'hi ha posat al darrere amb 14,6 graus. A més, les precipitacions han escassejat i del 2021 al 2023 ha estat el període de 3 anys consecutius amb menys pluja a la capital d'Osona des que se'n tenen dades. A la comarca, durant l'any passat, cap poble va arribar a la precipitació climàtica que li tocaria. Concretament a Vic, hi van caure 584 litres d'aigua, 124 menys que la mitjana anual. Segons el meteoròleg Manel Dot, aquest augment de temperatures i baixes precipitacions són fruit del canvi de circulació atmosfèrica, és a dir, en els moviments de l'aire. El que ens ha fallat més aquí o el que ens està fallant més són els llevants. Els llevants que ens venien i que se situaven a la Mediterrània i s'estaven allà uns dies i anaven repartint aigua, això és el que ha fallat. Ara ens ve pràcticament tot de l'Atlàntic o ens ve de sud, que ens arriben aquí els núvols i ja estan pràcticament cauen quatre gotes o algun ruixat i poca cosa més. La Generalitat ja ha anunciat que aquest mes de gener Catalunya entrarà en estat d'emergència per sequera i això obligarà a prendre diverses mesures. Entre d'altres, la prohibició d'ampliar o obrir activitats amb un elevat consum d'aigua, com granges, hotels o algun tipus d'indústria. Un dels municipis que ha hagut d'aplicar restriccions en l'ús de l'aigua, concretament en ramaderia i indústria, és Olost, que des de l'octubre s'està abastint amb camions cisterna, ja que la seva principal font d'abastiment d'aigua, el pantà de la Gavarresa, està pràcticament sec. Una de les explotacions que les pateix és la formatgeria Reixagó. I el compromís que ens demanaven era que el 50% del consum que tenim l'adquirim de fora. És a dir, tenim l'obligació de comprar el 50% de l'aigua. Aquesta és la restricció. Si no es fa, hi haurien talls per part d'ells. Llavors, això és el que s'està fent. O sigui, pràcticament el que estem fent és portar un parell o tres de cubes en funció de la capacitat de la cuba a la setmana i, per tant, estem comprant. Una situació que perdurarà fins que no hi hagi pluges contundents. Ara per ara, però, no se n'esperen.